Amics, amigues, ja tornem a ser aquí tots plegats després de la gran manifestació del dissabte en què va quedar ben clar i demostrat que no ens pensem rendir tan fàcilment com a alguns els agradaria. Nosaltres hi vam ser dissabte, avui som aquí i insistirem en la nostra lluita, perquè ho fem per unes raons molt justes, ho fem pel país, ho fem per la seva gent i naturalment ho fem pels nostres presos polítics i els exiliats. Gràcies a tots per ser-hi una vegada més i anem a cantar per la nostra causa, que és, amics i amigues, és la bona. Bona tarda i gràcies. d'Espanya hi ha unes presons i són tancats els dos ordis, petita bonica, i els consellers del govern i del Lidó. Unitat, unitat, unitat. Només altra volta hem tornat a dir que sí, que volem fer nostra via, hem tornat a decidir Pepe Borrell. El rei del ibuprofeno prescriu remeis cada dia sense freno, cada dia sense... Diu que ha d'estar, tot molt ben que és dit, tot molt ben. Feu-lo ministre, però de la sanitat, però de la sanitat. Impedimenta, diguem, per explicar-nos-ho, i li donem la paraula ara mateix. Ramiro, quan vulgui. Bona nit. No sóc un do de paraules i només vull dir una petita cosa. Algú diu que els catalans no som espanyols. I això què és? Des d'Europa no ens volen. I això què és? Res més. Moltes gràcies. Una mica d'homenatge a tothom que hi va ser. Tothom que venia del nord, tothom que venia del sud, menys l'autor de la cançó que tenia febre aquell dia. Lluís, recupera't aviat. Som-hi, venim del nord. Vinga. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no creiem en les fronteres si darrere hi ha un company amb les seves mans esteses al per vindre a alliberar. Suposo que tots recordeu l'Àngels Martínez Castells, el dia 7 de setembre de 2017 al Parlament de Catalunya, aixecant-se del seu escó i retirant les banderes espanyoles que el Partit Popular i Ciutadans havien deixat els seus escons en marxar de l'hemicicle. L'Àngels Martínez Castells avui escriu un article titulat La muralla de Mer. I llegim un fragment que és molt maco. Diu: como estaba previsto, Inés Arrimadas no defraudó.
demostró una vez más lo equivocado que estaba su asesor de imagen en Salvados, que les susurraba al oído, pero con el micro abierto: tú no te preocupes, Inés. Da buena imagen que de los contenidos la gente no se entera. Sin ser consciente de que con hitos como estos la imagen se emborrona. Y la jefa de la oposición en Cataluña va perdiendo más fuerza a cada rabieta. Nadie quiere ser tratado con condescendencia, ni como súbdito, ni que le impongan una dieta trifachita de amenazas y mentiras. Por este camino solamente se consigue que cada día haya más adeptos al grito recuperado por Jordi Cuixart de no pasarán. No pasarán ni los corruptos ni los bárbaros, ni los del 155 permanente como renta garantizada del gobierno en inexplicable condescendencia. De la montaña hasta la playa, si se hacen listas con nombres de confianza que se presentan con programas honestos, la muralla de votos soberanistas y republicanos cerrará el paso al sable y al escorpión. Cada vez menos personas compran este malvivir, esta campaña de intoxicación permanente. Ni se llevan a casa la falta de empatía crónica ni las ganas gratuitas de hacer daño. A pocos les hace todavía gracia el talante de la reina de corazones en el país de las maravillas, que va repitiendo en lugar de lo que les corte la cabeza la cancioncilla de que no les den el indulto. Cataluña es tierra mestiza, de acogida y diálogo. Abrimos la muralla a quien quiere formar parte, como la abrimos al amigo, al laurel y al ruiseñor. Pero la cerramos, y hace décadas que lo ensayamos, a los juicios injustos, a quien nos niega derechos, y a quien tiene tanta manía los lazos amarillos que incluso pide para arañar minutos de televisión que se retire el de la solapa de Jordi Sánchez. Porque sí. Decía Carles Puigdemont que se sentía muy orgulloso de la gente de Amer, de la lección de sensatez y responsabilidad que habían dado, y agradecía que la gente de su pueblo, pacífica y convivencial, no se hubiera dejado provocar. Seguramente también el presidente Puigdemont, desde su retrato situado en lugar de privilegio, ha visto socarrón y complacido cómo en el mismo lugar donde Inés Arrimadas daba el toque de corneta arrancando lazos amarillos, ahora han vuelto a aparecer, y Amer sigue siendo bien adornado. Hay, dicen, más que nunca en todo el pueblo. Es aquello que denominaríamos efecto rebote de la dieta que ha empezado por Andalucía y provoca anemia de derechos, o el eco del grito de ánimo y determinación que recriminen a Jordi Cuixart en el Tribunal Supremo. Es, en definitiva, seguir el consejo del gran poeta cubano, que al veneno y al diente de serpiente se tiene que cerrar la muralla. Àngels Martínez Castells. Rector Sunyol, si no tinc mal entès, és un cineasta que està fincat o viu a les Borges Blanques. No m'esperava parlar avui. Bueno, doncs aquest és un dels molts vídeos que he anat fent amb el procés i ho vaig veure pel Twitter que avui el projectava aquí i dic, hosti, doncs m'animaré i vindré a veure'l en directe. Bueno, si ho feu el dilluns que ve i tornaré a ser i us gravaré a tots, d'acord? Vinga, que continuï. A totes. Bé, jo tinc diversos escrits, però se'n van caducant. Perquè passen tantes coses, per això el d'avui no serà... Aquí me fa el Robert així per ensenyar-me un poemari, per si algú encara no l'ha comprat i li apeteix tenir-lo. Bueno, aquest el vaig fer el dia 10 de febrer i en aquell moment la situació estava així. Era el dia de la manifestació dels aguiluchos. I diu així: el president Pedro Sánchez vol convèncer per arreu que la enya és democràtica i es respecten drets humans. Exigeix que a Venezuela hi hagi noves eleccions
i diu que és una vergonya que hi hagin presos polítics. Té Alzheimer el senyor Sánchez? Ho dic perquè no recorde que té engarjolats uns presos per haver volgut votar. També comenta Cofoi que autodeterminació no hi cap en el seu país. No serà qüestió de mides? I que el mot és massa gran per encabir en una enya tancada, rància i corrupta? En acceptar un relator per a pactar en Catalunya, se li han tirat a sobre els amants de l'Aguilucho i li han muntat un sidral amb manifestació inclosa, amb viatges pagats i entrepà de mortadela. Peperos, els de Falange, Ciutadans i fans de Vox, el francès que vol ser alcalde, el Nobel que deu al fisco no sé quants milions d'eurillos i que ens vol donar lliçons. N'hi havia símbols nazis aprofitant la moguda i l'ombra del dictador surant per tota la plaça. Ai, el pobre Pedro Sánchez, que poc es pensava ell en recolzar la proposta d'aquell 155, que després l'acusarien de felon i d'altra traïció. Doncs espavils socialistes, si no escolliu bé els companys, us quedareu cul a l'aire per haver viscut d'enganys. Visca la República! consumidor de la TV3 i encara no he vist aquest acte en cap telediari i em sap greu perquè veritablement avui m'hi he enterat o m'hi he assabentat de que... Perdó, m'hi he assabentat, és que tinc poca veu, disculpeu-me. M'hi he assabentat que a Reus, em sembla que m'han dit, cada dia fan unes voltes. Això tampoc surt a cap lloc, vull dir, o sigui, no vull dir que totes aquestes actuacions que fem no tinguin cap mena de ressò, però tenen una ressò molt fluixeta, molt petita. Jo em pregunto si no hi hauria una sèrie d'activitats que podríem fer entre tots i que penso que poden ser bastant més explosives, i no vull dir que ens tinguem que tirar al monte, no? Sí que és veritat, o sigui, jo recordo, i la majoria de vosaltres, jo crec que sou dels 50 i els 60, jo recordo amb cert neguit
a un personatge que es deia Gandhi. Aquest home va aconseguir, mitjançant una sèrie de vagues, fer que el seu poble fos lliure. Llavors jo em pregunto quina dificultat hi hauria en què nosaltres féssim el mateix. Qui mana en aquest país? En realitat, els desgraciats dels polítics no manen. Qui mana és el capital. Si us heu donat compte, fa 4 dies li van impedir al nostre president, per mi és el meu president, en Puigdemont, a parlar a Europa. Això sí, és curiós perquè els de Vox poden fer-ho. Per què? Aquí a darrere està l'IBEX 35. Doncs fem un boicot, deixem d'anar a comprar a les grans superfícies i comprem als llocs de proximitat. Apaguem la llum un cop a la setmana i només deixem la nevera oberta. I fem actuacions d'aquest tipus, una darrere de l'altra. Hi haurà un moment en què es donaran compte i hi haurà més gent que se sumarà en aquest aspecte. És una idea i jo penso que raonar-la entre tots i penseu que pot ser alguna cosa bastant més fort que el que fem aquí, que no vull dir que sigui dolent, és més, m'agrada, però que tingui més ressò i que se n'adonin compte que el poble de Catalunya està viu, existint i volem la independència. Res més.